Tretzena derrota de la temporada per l'equip masculí del Club Natació Terrassa a la Copa Catalunya de Bàsquet. Dissabte el conjunt de Vicente Gómez va perdre per 69 a 73 contra el Ripollet en un partit de màxim equilibri. I és que cap dels dos equips va aconseguir un avantatge superior als 7 punts. Els agarencs van rendir en defensa, mentre que en atac la responsabilitat va estar repartida en 4 jugadors que van fer doble dígit: Juan Monterrubio, Jan Hagenaers, Pau Delgado i Sergi Casaú. Però el Ripollet va comptar amb l'efectivitat del seu jugador franquícia, Roger Vilanova, autor de 32 punts. El base visitant va mantenir el seu equip en el partit per acabar decantant la balança. Diumenge, el Club Natació Terrassa, que haurà de jugar la fase de permanència, tancarà la lliga regular visitant el Castellbisbal, rival amb qui es troba empatat a la part baixa de la classificació. També va perdre el sènior femení en la segona jornada de la fase de permanència a la Copa Catalunya. Va ser contra el CSE per 52 a 67. I això que les de Jordi Sociats van sortir molt endollades en atac, anotant 18 punts en el primer quart, però va penalitzar molt la seva actuació en el segon, parcial de 7 a 19 de les barcelonines, que va acabar sent clau en el desenllaç del partit. Al descans, el CSE dominava per 10 punts, 25 a 35, una diferència que va saber gestionar en els dos darrers períodes. Diumenge, el Club Natació Terrassa torna a jugar a casa davant els Reus Ploms en un partit transcendental per a les seves aspiracions de mantenir la categoria.